Aquest diumenge 28 de juliol, l'Estany de Banyoles serà escenari de la primera trobada del Club de Modelisme Naval de Banyoles, una matinal en què una cinquantena de maquetes d'embarcacions navegables fetes a escala podran navegar per les aigües de l'Estany. L'entitat, de recent creació, ha estat impulsada per Simón Rodríguez i Domingo Ramos, que fa temps que tenien l'objectiu de posar en valor aquesta afició a la ciutat de Banyoles. La iniciativa sorgeix d'una invitació que em va fer en Domingo per anar a casa seu i veure tots els barcos que havia fet en els darrers anys. I clar, jo quan vaig veure aquestes meravelles i la feina que això comporta i tot l'interès i l'implicació per part de gent com ell, doncs vaig creure que era mal agonyat tenir-ho a dintre un magatzem o un garatge i que no poguessin lluir-ho i ensenyar-ho i que el jovent que puja avui dia pugui gaudir i aprendre a com fer aquestes meravelles de barques, no? Arran d'aquesta primera trobada, la idea va anar prenent forma i es van marcar l'objectiu de donar visibilitat a aquestes creacions i transmetre la passió als més joves. De fet, a Catalunya hi ha diversos clubs de modelisme naval que compten amb un seguiment important, si bé és difícil trobar espais adequats per posar en funcionament les embarcacions i mostrar-ne tot el potencial. Els aficionats que tenim aquesta idea ens agrada, a part de fer el barco, que triguem molt, després provar-lo, però no amb una piscina. La piscina queda curta per aquests barquets. Ara tots són elèctrics, amb motor Brusler i bateries de liti, o sigui, no són res contaminant. Però, clar, les piscines queden curtes i totes les trobades, per exemple, a Sabadell és una piscina molt gran, que es diu La Bassa, i allà podem navegar amb una miqueta de tranquil·litat. A Tàrrega també hi ha una altra piscina, però aquí a Girona hi havia el parc del migdia, però ara està buit, a vegades no ens deixen, i clar, cada vegada això es anava reduint de possibilitats de navegar i de fer un grup, perquè si ve un, després ve un altre i disfruten, aleshores vindrà més gent. Per tal de poder organitzar la trobada d'aquest últim diumenge de juliol i posar les bases per a reivindicar aquesta pràctica a Banyoles, s'ha creat el Club de Modelisme Naval de Banyoles amb el suport de l'Ajuntament, que els ha ajudat en els tràmits i les gestions pertinents per a fer possible l'entitat i l'activitat. La creació del club ha despertat l'interès tant de diversos clubs del país com de persones de Banyoles i comarca. El que sí que m'ha sorprès és que gent del Club d'Aeromodelisme Girona Provincial resulta que a la que jo els he dit, i en Pep Prat també, pues aleshores s'han apuntat, pues em sembla que són 14 o 15 del club, que també tenen barquetes, les havien fet anar a Espolla, o a, no, a Esponellà, perdó, però que després ja per mosquits, per no sé què, també a Colomers, per mosquits i tot això, pues ho van deixar. Però ara, siguent al llac de Banyoles, s'ha apuntat tothom. I també des de Sabadell, vindran 22 persones. Des de Tàrrega venen també 8 o 10 persones. Des de Besalú també. L'activitat de presentació del Club de Modelisme Naval de Banyoles serà la trobada d'aquest diumenge 28 de juliol, amb la mostra d'embarcacions a escala com a plat principal. L'exhibició arrencarà a partir de les 10 del matí a la zona de sortida dels nedadors i nedadores de la travessia, entre el passeig d'Arder i el passeig Magdalena Olina. Al llarg de la matinal es podran veure navegar diferents tipus d'embarcacions per categories. Començant per els velers, que no porten motor ni res, aleshores aquests velers doncs funcionen només amb la brisa, diguéssim. Clar, necessitem que hi hagi brisa, per tant, el programa s'adaptarà d'acord amb el vent i ja està, sobre els velers. Els altres poden navegar quan vulguin perquè porten un motor elèctric i aleshores sortiran maquetes que van a poc, molt bé, i després sortiran també maquetes que corren més amb els vaixells que hi ha Utriger i hi ha barques de carreres que agafen supervelocitat, diguéssim, i aleshores, en aquell moment, doncs clar, un veler no es pot apartar i una lanxa d'aquestes doncs, corre i aleshores, per no tindre compromisos, es farà per trams. I aleshores aquesta és l'explicació. I dintre de tot, quan els navegadors de maquetes o de velers estiguin lluny, aleshores aprofitarem per fer la promoció amb la gent que hi hagi. Lo interessant és començar, que la gent es conegui, bueno, a mi més que res, perquè amb ells ja coneixen de totes les trobades que han fet, que coneguin l'espai i si tot va bé, doncs l'any que ve poder tornar a fer una trobada d'aquestes.
Hi ha un participant que ve de Besalú i des de Besalú hi ha hagut interès per fer-ho amb una gorga que tenen a Besalú i fer-ho des de l'Ajuntament de Besalú. S'han interessat per fer una trobada allà a la tardor o a la primavera. Vull dir que és una cosa que porta gent, arrastra gent. Potser vindrà gent de fora de Catalunya, perquè hi ha hagut una trobada aquest cap de setmana a Oviedo i gent d'allà s'han interessat per venir. Això està per veure, però bueno, en total hi haurà uns 60 participants. Això vol dir que hi haurà uns 40 barcos o més, perquè hi ha participants... 48 ja. 48 barcos i hi ha participants que porten més d'un barco. En tu sí, mateix sí. En té 10 o 12 de barcos. Bueno, si no els portaré tots. No els portarà no, tots. Però bueno, ara, hi ha una novetat que és espectacular, que és que un amic meu, en Tomàs Velda, portarà un portaavions que l'ha fet ell d'una maqueta molt petita de plàstic i fa 3,70 m, i aleshores aquest barco pues, està dotat de tot el que seria un portaavions normal. La pista de sortida que s'il·lumina, amb veu, els radars que funciona. El que no sé és si estarà a l'aigua o no, perquè ara mateix estava fora, torna demà, i muntar-lo i posar-lo a l'aigua s'ha de saber com i quan. Aleshores, com a mínim estarà exposat al menjador el dia de la trobada i també en allà. L'objectiu d'aquesta primera trobada és també donar a conèixer la nova entitat banyolina i despertar l'interès pel modelisme naval amb una exhibició que cridarà l'atenció. Quan les barquetes aquestes naveguen, tothom que passa donant la volta a l'estany, resulta que la gent es para a veure-les. Per què? Perquè és una novetat i perquè és una cosa que els agrada, sigui gran o petit. Aleshores, amb l'afluència que té Banyoles, amb la volta que fan a Banyoles, pues jo crec que allà s'aglomerarà la gent per veure-ho, perquè no ho he vist mai, això. Alguna vegada s'havia fet, el 2006 es va fer des del club, però si ho fas de dintre del club, ningú ho veu dels que passa per fora. Aleshores, el puesto és aquest, que és des de la pesquera... Com sí, la pesquera de Marimó, la pesquera d'Encerra, sí. cap aquí que no hi ha aquella raconada, no hi ha cenissos, no. Hi ha ombra, I a partir de les 9 o les 8 del matí ja començaran a venir els participants. Es tracta d'una trobada on les persones inscrites exposaran les seves creacions i les posaran a l'aigua per demostrar-ne el funcionament i les capacitats de navegació amb motor o a vela. És per això que, si bé no hi ha premis, tots els participants s'enduran una bossa d'articles de la ciutat de Banyoles i es lliurarà un record als clubs que hi assisteixin. De fet, més enllà de la mostra, també s'organitzarà una visita turística a Banyoles pels acompanyants amb el tren Pinxo, per tal de promoure també el coneixement de la ciutat i la descoberta del barri vell. La finalitat és aquesta. La finalitat és que amb aquesta trobada que farem diumenge, que ja hi haurà uns 60 participants, vull dir, aquests sempre venen acompanyats de les senyores. Nosaltres a les 12 agafarem les senyores amb el tren Pinxo i els portarem a passejar per Banyoles, els ensenyarem tot el casc antic, els ensenyarem les freques de Can Japet, de Can Pedrès, de Can Figueres, allà poden comprar algun tros de dolç de Banyoles, i que ja donarem a conèixer Banyoles. La trobada es clourà amb un dinar de germanor al restaurant La Carpa, després d'una jornada que posarà la primera pedra d'una entitat que ja mira cap al futur, amb l'objectiu de donar continuïtat a la mostra i ampliar-la. Jo crec que aquí a Banyoles tenim l'espai idoni. I ara això estem a dintre del reglament d'ús de l'estany. Potser sí, fa 20 anys que va fer una trobada, que llavors les barques anàvem amb l'etanol i eren motors diferents, estava fora del reglament. Però ara, poguent estar dintre del reglament, doncs seria bo que ja formés part del circuit que es fa normalment a nivell de Catalunya de trobades i que es tinguessin en compte. Aquesta seria la fita, no? Que fos la primera, però no fos l'última. I l'avantatge de Banyoles és que provem les lanxes o els velers dintre del llac i el restaurant el tenim sense tindre que desplaçar-se. Que, per exemple, de Gimenells o de Tàrrega hem d'agafar el cotxe i fer uns quilòmetres fins al restaurant que ens atengui. Sabadell, pues, no és així. A la piscina es munta una carpa i porten el menjar fet.
però bueno, mai és tan còmode com aquí, que podrem gaudir el mes de juliol de dinar amb aire condicionat i amb totes les avantatges d'un restaurant. I això seria molt maco de fer l'any que ve navegació nocturna, que podria ser a partir de les 8:30 a les 9, que clar, els barcos, la gent que sap navegar i que té barcos, per exemple, a la costa, sap que amb les llums sap de quina manera està el barco i com funcionen, no? I seria ideal perquè aquí podríem vindre el dissabte, seria ja per poder provar els barcos el dissabte amb les llums i després, a l'endemà, completar-ho amb el dia. O sigui que podria ser, hi ha gent que potser vindria directament a provar això i després sopar, o hi hauria gent que vindria a dinar i després es quedaria aquí provant el barquet fins que fos de nit. Això seria l'ideal. Tot és començar, i una vegada comences, som com dintre els 20 socis i 20 membres de la, que som, que formem el club, doncs sortiran idees i si es poden desenvolupar tot el que sigui portar gent a Banyoles i donar el nom de Banyoles a conèixer amb diferents modalitats, doncs està benvingut. Les persones interessades en rebre més informació o formar part del Club de Modelisme Naval de Banyoles podran deixar les seves dades el mateix diumenge durant l'activitat. A banda de treballar per poder donar continuïtat a l'experiència, també s'han marcat l'objectiu de crear una exposició permanent de maquetes d'embarcacions per mostrar les creacions elaborades pels membres de l'entitat. De fet, el restaurant La Carpa ja té exposada una col·lecció de reproduccions a escala al llarg dels seus menjadors. El Festival Folklòric de Banyoles arribarà aquest mes de juliol a la seva 30a edició i ho farà estrenant una nova marca, Folklòret, i un nou format que amplia les propostes i la seva durada amb l'objectiu de donar més entitat a la proposta i fer-la més propera a la ciutadania. Durant 3 dies s'oferiran espectacles de dansa de països com Croàcia i Grècia i també dels països catalans, a càrrec del propi Esbart i del grup Ramallets i Coques Bambes de Mallorca. L'Esbart Dansaire Fontcoberta de Banyoles, que organitza el Folklòret amb la col·laboració de l'Ajuntament de Banyoles, ha organitzat una desena d'activitats que inclouen 3 espectacles de danses folklòriques, tallers de danses i de jocs tradicionals per a infants. Anna López, directora de l'Esbart, explicava el significat de la nova marca. Li hem volgut batejar el festival perquè hem pensat que 30 anys és un moment per donar-li un nom i hem creat la marca Folklòret. Folklòret, per als membres de l'Esbart, no és només un nom, sinó que li hem volgut donar un significat a aquesta paraula. I per nosaltres és, com diu la samarreta, on l'hem volgut deixar l'empremta gràfica, és una expressió de convit a participar d'aquesta festa, d'aquest sentiment que sentim tots els dansaires, de felicitat, de benestar, quan ballem. I en aquest cas no és només quan ballem, sinó quan compartim les arrels d'un poble o d'una ciutat, no? Com és la pròpia paraula folklore, ho porta implícit. Per la seva banda, Xavier Rodoreda, president del Foment de la Sardana, ha valorat positivament aquest nou format, remarcant que el Folklòret és un acte molt important dins la programació d'estiu del Foment i que l'objectiu principal de l'entitat és que la gent de Banyoles balli. Volem que la gent del Pla d'Estany balli. Balli, que balli. Balli sardanes, però que balli danses també, que hi ha més coses a més de la sardana. I nosaltres, l'altre dia algun model diu, t'agrada molt la sardana? Sí, eh? I prou, dic no, a mi el que m'agrada és ballar. Precisament les sardanes, mira, és un vehicle, com un altre, però a mi el que m'agrada és ballar. Vull dir, si alguna vegada amb l'Anna hem tingut de ballar alguna jota o s'ha tingut de ballar algun vals, així, també m'agrada. Per què? Ens agrada ballar. I el que volem és que la gent de la comarca balli. I ara estem en un altre punt, l'altre dia en sardanes, el dijous també, però avui són danses, i per recalcar i recolzar aquest moviment de la dansa, que així arribem amb altra gent que no diu, hòstia, sardanes jo no, però si és una altra cosa, potser sí, doncs ara és potser sí. El tret de sortida tindrà lloc el divendres 26 de juliol a 14:45 del vespre des de la pesquera Santa Rosa amb la benvinguda i la presentació dels grups participants del Folklòret, que enguany provenen de Croàcia, Grècia i Mallorca. En aquest primer dia de festival, l'Esbart Fontcoberta de Banyoles, com a anfitrió, serà el que oferirà el primer espectacle. Serà un repertori amb diferents danses tradicionals folklòriques dels països catalans.
El dissabte 27 i el diumenge 28 arriben les grans novetats que es desenvoluparan totes des del recinte del festival, ubicat a la Pesquera Santa Rosa. A les 11 del matí del dissabte hi haurà dos tallers a càrrec de l'Esbart Dansaire Fontcoberta i del grup Ramellets i Coques Bambes de Mallorca. A 6:15 de la tarda s'oferirà un taller i jocs d'arrel tradicional adreçat a infants i a les 10 de la nit tindrà lloc l'actuació de dansa a càrrec dels grups participants. Folk Ensemble Filip de Vic de Croàcia i Ramellets i Coques Bambes de Mallorca, així com Xoreitikos, Omilos i Ioaninon de Grècia oferiran 2 hores d'espectacle. Miquel Cuenca, regidor de Cultura, Patrimoni Cultural i Festes de l'Ajuntament de Banyoles, ha celebrat el bon estat de salut del Foment i de l'Esbart, que es demostra amb aquesta renovació del folclore. Sempre és una excel·lent notícia que una entitat com el Foment, que és una entitat estratègica per l'ecosistema cultural de la ciutat, és a dir, Banyoles culturalment seria una ciutat diferent també sense el Foment. Ho deia fa una setmana en ocasió de la presentació de l'Etno. Però no ho dic a tot, no ho diria tampoc de tothom, no? Però hi ha entitats que jugueu un paper crucial, i és el cas del Foment, sense cap mena de dubte, i que ho feu presentant una activitat que no només compleix anys, sinó que la renoveu, la reimpulseu, doncs em sembla que és un excel·lent símptoma de salut de l'entitat vostra i del teixit associatiu de la ciutat. El darrer dia del Folklore 2024, a les 11 del matí, es faran diversos tallers de danses d'arreu del món a càrrec de les agrupacions de Croàcia i Grècia. A les 2 de la tarda tindrà lloc un dinar de germanor entre tots els grups participants i a les 6 es tancarà el festival amb una nova mostra de danses a càrrec dels grups internacionals i també l'Esbart Fontcoberta de Banyoles.